Bon dia. Estem aquí no per commemorar que avui, 25 de novembre, és el Dia Internacional per l'Erradicació de la Violència envers les dones i les nenes. I com millor commemorar-lo o recordar-lo que agafant aquí a les dues regidores d'Esquerra. Esquerra és ara el partit de l'oposició que només té dones a la seva representació. Tenim la Rita Murphy i ara se me n'anava el nom. La Lourdes. I la Lourdes. Bé, una vegada aquí, doncs volíem saber com entomen la Rita i la Lourdes la violència que ens envolta, que és molta. Recordem que aquest any hi ha hagut 50 feminicidis, que vol dir assassinats de dones, només per mort de la violència domèstica, i que cada hora els Mossos reben 2 trucades demanant ajuda. Amb aquest panorama, què podem fer? Es fan coses, però encara no hem arribat a l'educació que s'hauria d'oferir. I també recordar que la violència de gènere és un atemptat contra els drets humans. I no en va, recordo que a la 4a conferència de la dona a Beijing es va dir també que el treball de cura que fan bàsicament les dones, si s'incloia el PIB dels països, seria una debacle que no es faria, no s'inclouria com a estadística, i així ha estat. Per tant, tornem. Què és violència de gènere? Doncs és un atemptat contra els drets de les dones. I què és? Que et peguin o que et faltin el respecte i moltes més coses. Violència de gènere és també que les dones cobrin menys que els homes, que quan es jubilin tinguin menys pensió. I per què és això? Perquè s'han fet càrrec de la cura de la família. Han deixat feines, normalment, i això com es veu des de la política? Heu tingut també algunes pressions, algunes opinions, algunes faltes de respecte? No sé. Comencem per la Rita, que la tinc aquí a la dreta. Hola, bon dia. Doncs bé, sí, evidentment, com molt bé deies, hi ha molts tipus de violències i una d'elles és la institucional o la política, i les dones a la política, en primer lloc, costa molt més que una dona arribi a política, ha de demostrar molt més que un home. Per altra banda, també veiem moltes vegades el tracte, no? El tracte que, per exemple, a l'hora de contestar o a l'hora de comentar rebem, no? Ja no només pel to, per la manera d'expressar-se, sinó el llenguatge corporal mateix et delata, no? Que hi ha, en el fons, hi ha una violència masclista que es fa perquè ets dona, no? Aleshores, doncs, jo crec que en política bàsicament rebem aquests inputs com a dones que ens dediquem a això, però també penso que hi ha altres indicis de violències masclistes quan, per exemple, companys de la política mateixa neguen el fet que encara es necessiti posar quotes, no? Que encara es necessiti tenir llistes paritàries, perquè gràcies a aquestes quotes que les feministes que ens han antecedit doncs van lluitar per tenir-les, ara som moltes dones a la política, si no, no estaríem. Però a més, això tampoc és... Encara falta molta feina per fer, perquè no només es tracta d'un número, sinó que també les dones hem de tenir més poder. Moltes vegades apareixen els homes quan es aconsegueixen coses, quan a darrere hi ha hagut dones també negociant, no? Aleshores encara queda molta feina que fer a la política. Gràcies, Rita. Ara passem a la Lourdes Armengol, que me n'havia oblidat del seu nom, disculpeu-me. Aleshores, clar, què passa? Això es va dir a la UE i s'ha dit sempre, i el nostre partit, Esquerra Republicana, ho està fent, que per les llistes ha d'haver-hi 60-40. Això vol dir que no més de 60 d'un gènere ni menys de 40.
I gràcies a aquestes correccions, que es poden dir quotes, doncs arriben les dones més ben preparades, com aquestes dues senyores que hi ha aquí, i la Lourdes Armengol, que a més és la portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana al consistori, a l'Ajuntament de Castelldefels, doncs té la seva opinió molt formada. Hola, bon dia. No, sobre el que parlaves, a veure, nosaltres som les úniques dues dones que estem en el nostre grup municipal i una mica també ha sigut perquè la casualitat ho ha donat així, perquè bueno, vam tenir doncs, una sèrie d'aspectes que van motivar que encara quedéssim doncs, la Rita i jo com a les dues úniques dones d'Esquerra Republicana en el grup municipal. Però això tampoc és tan casual si pensem que en el que deies tu abans, de les quotes i tot això, nosaltres quan vam fer la llista, quan vam desenvolupar la llista ja vam posar home, dos dones, és a dir, que són aspectes que són molt importants de conservar. Jo aquí també m'agradaria afegir, si que parlem de les dones polítiques i parlem d'Esquerra Republicana, doncs afegir que per nosaltres Esquerra no ha estat un partit sense biaix de gènere, també n'ha tingut de biaixos de gènere, ha sigut un partit que ha estat també molt masculinitzat i que gràcies a que un bon dia una dona que es diu Mireia Mata, amb la qual jo doncs, li tinc una estima especial perquè vam compartir doncs, amb tu també, Núria, les primeres assemblees de les dones i de les secretaries de les dones, i vam anar a València quan encara hi havia l'Amorós i li va donar el testimoni amb ella. Doncs la Mireia Mata va ser la que va desenvolupar el codi intern, el pla d'igualtat d'Esquerra Republicana, i aleshores això per nosaltres ha sigut molt important perquè ha forçat que aquests biaixos, aquestes violències, perquè tu parlàvem, avui és el dia en què no commemorem, en què reivindiquem que no hi hagi violències de gènere, però no s'acaba tot, com molt bé tu deies, amb un assassinat o una plantofada. Les violències de gènere són múltiples i ara li passaré a la Rita, però nosaltres, el nostre partit, Esquerra Republicana, ha estat a govern durant les dues anteriors legislatures i quan parlaves de què fèiem i què havíem fet, crec que des d'Esquerra Republicana, des de la regidoria d'Igualtat, amb la que col·laborava també la Rita amb mi, vam fer moltíssimes coses per erradicar-la. Bé, i de la Mireia Mata ens n'anem a l'altre, ben lluny, ens anem als Estats Units. Ens anem amb la primera dona que té el Premi Nobel d'Economia, que es diu Claudia Golding, que és professora de Harvard. Aquesta senyora ha posat a qui vulgui escoltar i a totes les reivindicacions què és la bretxa de gènere. Què és la bretxa de gènere i què passa amb la bretxa de gènere, que és una violència clara cap a les dones. Perquè què passa? Qui es dedica a les cures? Bàsicament les dones. I això que dèiem abans, de que si es fes el percentatge de cures, de lo que suposa monetàriament les cures, els països s'haurien de posar vermells. Però bueno, dit això, gràcies a la senyora Golding tenim això, o sigui que la bretxa de gènere és una violència de gènere. I dit això, hem parlat del que és la violència segurament a la política, del que és les cures, i recordeu que aquí a Castelldefels on som és el lloc del Baix Llobregat on hi ha més residències de gent gran. I qui treballa? Bàsicament dones. I a més, què són? Bàsicament dones estrangeres que no tenen, a vegades no tenen tots els drets i deures. Per això també és una violència de gènere, que és un racisme. Tornem al ple, tornem a aquestes quatre parets que aquestes dues grans senyores estan defensant amb ungles i dents els nostres drets. I som-hi, anem cap a la Rita. Bé, sí, nosaltres des del ple, des de la nostra activitat en el dia a dia, evidentment que el que fem és defensar els drets de les dones, com també parlaves ara de les dones migrades, etc., el concepte de la interseccionalitat, no? Que vol dir que
que hi ha vulneració de drets pel fet de ser dona, pel fet de ser dona immigrada, pel fet de ser dona migrada pobra, per ser dona migrada pobra i tenir una tendència sexual determinada. Tot això són violències que es van afegint a una dona, no? Per tant, la interseccionalitat és un tema que hem de lluitar molt, tots com a societat, i crec que el tema és un tema molt estructural, perquè jo recordo quan fa 35 anys vaig començar a treballar el segon dia, ja m'enviaven a fregar plats a casa i era com tan normal i crec que és un esforç que hem de fer totes nosaltres, però que també han de fer els homes, perquè el tema estructural hi ha aspectes, i si tu analitzes tots els anys de la teva vida has vist com s'ha anat evolucionant en aquest sentit, que es consideraven normals, no? Jo vaig entrar a un càrrec directiu on hi havia 10 homes i jo, i tu veies que les brometes, i encara ara, hi havia brometes que per ells eren normals, que per nosaltres al principi no els hi feien massa, no els hi donaven massa importància, i conforme van passant els anys te n'adones que realment hi ha un problema estructural amb el que hem de lluitar, i aquí hem de demanar als nostres companys que també siguin conscients d'això, no? Ja hem avançat en aquest aspecte, però encara hi ha molta feina a fer, perquè en el dia a dia et trobes comentaris o, per exemple, jo vaig arribar a un càrrec directiu perquè l'altra persona que havíem de seleccionar entre dues persones era un home amb les mateixes característiques igual, i va renunciar, però jo estic segura que si no hagués renunciat, si hagués ocupat el càrrec directiu en aquell moment era ell, no? A mi m'hagués costat molt més arribar, no? I jo crec que això encara ara passa, per tant tenim molta feina a fer. Doncs ja tocant el sector laboral, dir que hi ha un 24% de bretxa laboral al sector social i d'assistència. Després el sector tecnològic, que a les dones i a les nenes se les inculca que no tenen prou possibilitats per accedir-hi, i després s'han creat nous conceptes com treballs flexibles, nocturns, etc. I sorprès qui ocupa aquests llocs? Les dones. Aleshores, bé, ara anem en positiu, si pot ser. Anem en positiu, i què podem fer davant d'aquesta xacra? A veure, tu has parlat de cures, has parlat de jornades precàries, has parlat de què fem nosaltres des de l'Ajuntament. Doncs ara se m'acut coses que a l'aplicació d'aquestes estructures que tenim nosaltres i d'aquests pensaments, d'aquests lideratges. Nosaltres ahir, per exemple, vam passar una moció que era per defensar els treballadors i les treballadores de Caviga, però com molt bé tu deies, la majoria de personal de Caviga són dones que cobren uns sous ja bé ratllant el salari mínim o per sota, amb la qual cosa és difícil mantenir una família amb aquestes condicions. Nosaltres, a través de la nostra moció, que vam promocionar és que aquestes treballadores puguin tenir unes millores condicionades a la nostra responsabilitat de patró juntament amb altres ajuntaments del Baix Llobregat, Viladecans i Gavà i el Consell Comarcal. Això per una banda. I perquè deies de la bretxa salarial, això és claríssim que existeix aquesta bretxa. I el que deies de les jornades, d'aquests noms que s'han introduït, són jornades de les quals nosaltres, les dones, fins ara hem pogut accedir, perquè a les jornades senceres no en teníem possibilitat. Sempre per això després la precarietat, la violència econòmica és la precarietat, i aquesta precarietat i aquesta violència econòmica és la que pateixen les dones grans. Les dones grans pateixen una violència afegida. Abans la Rita molt bé
amb molt bon criteri parlava d'aquesta transversalitat, no? I de que una dona negra, negra immigrant, que a més amb diversitat, doncs, amb diversitat sexual, etc., es va agravant, no? És una múltiple violència. Doncs la dona gran també, ser una dona gran és un factor de risc amb violències masclistes, concretament violència econòmica, perquè el que vas cobrant després de jubilació, doncs, degut a això que tu comentaves de la precarietat laboral, doncs fa que les pensions siguin molt minses i que no puguin ni dependre doncs, de la seva, no puguin tenir ni una autonomia econòmica. No sé si volies referir-te a això, volies que parléssim d'alguna altra cosa, en fi, no sé, tu mateixa. Hem parlat de moltes coses i si no, pensem i recordem que sempre les dones hem de demostrar que som millors. I com ho demostrem? Perquè costa molt. I amb això més o menys donarem per acabada aquesta xerrada, que ho hem fet perquè les dues regidores que sempre estan tancades aquí dintre, però elles també surten al carrer. Aleshores, perquè les dues regidores se les vegi, perquè estan aquí per el que vulgui la gent, les dones i els homes, i per recordar-vos que no anem en contra dels homes. Els homes són els nostres aliats, no hi anem, els volem al nostre costat. Volem que els joves, que ara hi ha dades que fan una mica por, però esperem que no siguin així, als col·les i a tot arreu anem amb el que estem dient ara, que les dones estan aquí per quedar-se, que a més de ser dones i fer el treball, algunes, no totes, de la família, doncs que a poc els homes es vagin incorporant i sàpiguen que estem aquí. I estem aquí per quedar-nos per sempre i per lluitar per sempre. Visca les dones! Moltes gràcies.